El Palau Filat de Tarragona ha acollit del 16 al 20 d'abril la primera edició dels Premis Gastronòmics, unes jornades on productors han pogut ensenyar als assistents productes de les Terres de Tarragona. També el tinc amb Montsant. Tenen el mateix nom, l'únic que no se li ha de dir. Des d'aquí a la vora de la mar no tenim aquest problema dels gelats. D'altra banda, també s'han dut a terme activitats de tota mena relacionades amb la gastronomia, com per exemple show cookings de la mà de xefs que tenen inclús estrelles Michelin. També hi ha un factor que sí que influeix, que és el rei. És a dir, el rei és el mateix que la pluja. En aquest acte també s'han presentat personalitats de Tarragona, com per exemple la consellera de Turisme, l'alcalde de les Borges Blanques o l'alcalde de Tarragona. Tots tres han valorat molt positivament els primers premis gastronòmics i no descarten que en un futur se segueixin duent a terme. Doncs sí, molt bé, hem tingut el gust de tenir aquí amb nosaltres 4 dies d'esdeveniments impressionants amb els 9 estrelles Michelin i 9 sols Repsol, que han vingut a donar-nos l'excel·lència, a fer-nos gaudir de l'excel·lència dels productes que tenim a Tarragona i ajudar, com no pot ser d'una altra manera, a un sector tan castigat com tenim, que és el nostre sector d'hostaleria, de turisme, de restauració i d'oci nocturn. I aleshores hem gaudit d'una fantàstica show cooking de Manuel Torres, del Pep del Deliranto, no vull deixar ningú perquè és molt, ens han passat tots per aquí, i a més la masterclass de l'oci nocturn per gaudir dels còctels i la hoteleria. O sigui, estem molt contents. Doncs tindré el goig avui de poder ser present en aquests Premis Gastronòmics de Tarragona com a antesala a lo que és els Premis Josep Lladorosa, en reconeixement doncs, a aquest gran xef culinari que hem tingut a les Terres de Lleida i sobretot en el marc d'aquests Premis Josep Lladorosa que ens permeten a través de les escoles d'hostaleria de promocionar el que és el nostre estudi de qualitat, però sobretot a nivell de formació dels nostres joves. La valoració dels primers premis gastronòmics és evidentment més que positiva. D'una banda perquè és una empenta d'un sector que ho està passant malament, però que a la vegada és una qualitat enorme. Al nostre país i en aquesta zona tenim el mateix restauradors importantíssims de primer nivell i altres que potser són tan reconeguts però igual de bons. Però a més, amb l'oli de Borges i amb moltes més coses hi ha un eix importantíssim entre Tarragona i Lleida de bon producte. Producte de fruita de Lleida, però també producte de fruita seca, també producte del peix blau de Tarragona, producte evidentment de l'oli, un element molt destacat, l'oli i la vinya. Per tant, jo crec que aquesta jornada és una gran ocasió també de reforçar aquest eix, però també de donar a conèixer a tot el país la potència gastronòmica i turística de Tarragona. També han destacat les mesures de seguretat, les quals les han qualificat de molt positives. El que és les restriccions normals, en aquest cas prendre temperatura, més gel, tota l'organització, membres de jurat i participants en aquest projecte han passat per als tests en aquest cas antígens, que això han sigut a través de la col·laboració de la mútua SP Activa. Però la gent ha estat correctíssima aquí, totes les mesures preses, a terra, els terres senyalats, les distàncies, les mans, a entrar. Sempre ens hem apuntat amb una llista per poder entrar. Pena la gent que no és de la nostra comarca, que no ha pogut estar amb nosaltres, però fantàstic, molt bé. Les condicions sanitàries que tenim avui en dia a nivell de restriccions no ens permeten fer grans demostracions promocionals a nivell dels nostres territoris. Però sí que és veritat que amb les condicions que tenim i puguem respectar tot el que és precaucions sanitàries, també podem dur a terme la promoció dels nostres productes perquè hi ha una economia viva, una economia que vol sortir a la palestra i per tant ajudar-los en aquest sentit. I la col·laboració entre dos ajuntaments com són els de Tarragona i el de Borges, també ens permet a través d'aquesta celebració dels Premis Gastronòmics
de Tarragona pugui ser presents i col·laborar amb la promoció complementària de les nostres zones geogràfiques. Des de l'organització han volgut agrair especialment als patrocinadors que han fet que tot això sigui possible. Per últim, el que volem destacar és el suport que ens ha donat tant l'Ajuntament de Tarragona a través de la Cinta Pastor, la seva consellera municipal de Turisme de Tarragona, i tots els patrocinadors i sponsors, des del Club Rull, Repsol, Los Galena, Estrella d'Am, Tarragona Ràdio i totes les empreses i entitats que ens han ajudat a arribar fins aquí, perquè sense el seu suport no haguéssim pogut aconseguir el que avui veieu aquí. D'altra banda,